gairebé a la sortida. Això és impressionant, això és una mostra de que les Terres de l'Ebre han sentit al carrer per a demostrar que no estem, que no volem este pla hidrològic de l'Ebre. El passat 8 de gener el govern del PP va aprovar el pla hidrològic de l'Ebre. Un govern en funcions va aprovar el que és un atemptat per a les Terres de l'Ebre i per a Catalunya. Ens deixen sense delta i ens liquiden com a territori. I això no ho podem permetre. No hem pogut evitar l'aprovació d'aquest pla, però sí que hem d'evitar que es pugui aplicar. Estem convençuts de que Europa no permetrà que s'apliqui aquest pla hidrològic. Per raonaments tècnics, per sentit comú i perquè avui aquí en posta cada un de nosaltres som un argument que diu que no en aquest pla hidrològic. Avui som desenes de milers de persones que diuen no en aquest pla hidrològic de l'Ebre. No es pot aplicar una llei en tanta gent en contra. Això ho hem de tenir en compte. Demà venen al Delta una delegació d'eurodiputats, invitats per la plataforma en defensa de l'Ebre, per a que vegin la realitat del Delta. I us explicarem sobre el terreny les repercussions negatives que tindrà l'aplicació d'aquest pla. I ho farem nosaltres, ho farem els nostres tècnics, ho faran els pagesos, ho faran els regants, ho faran els buscaires, ho faran els pescadors. Lo Delta de l'Ebre està en greu perill i és una part de Catalunya. I la resposta de tota Catalunya la tenim avui aquí, en posta, i arribarà a on calgui. Avui hem donat una lliçó de país. Avui hem donat un gran pas. A partir d'avui, el nord i el sud estan més a prop. Visca les Terres de l'Ebre i visca Catalunya!